Bon dia. Bon dia, què voldrà? Mamà, per no. favor. Serà només un... que no! Miri, voldria una ràdio d'aquestes de cotxe. Una ràdio d'aquestes que es posen i es treuen. De seguida. I uns quants casets. Molt bé, molt bé. Deixa'm passar. Oh, vés a fer els deberes. Mamà, però que et costa. No em trebanquis. Sí, em sembla que és aquesta. Que tingui. És de molt bona marca. Ai, però nena, què fas aquí? Fuig! Aquesta criatura només té ganes de jugar. Ja se sap, senyora. El que passa és que ara hem rebut un control remot molt potent, que ve de Tòquio. No me lo he planteado nunca. He estado en ocasiones en situación. Y así no me metéis aquí un día. Señor, ¿de qué es esto? Para ustedes. ¿Y eso qué es?